Arriben plegats al dinar de Nadal, però no és el 25 de desembre i tampoc són família. Dins la sala, més de 300 persones. El personal i els voluntaris de Visimon i la gent gran que tenen comparteixen taula en una celebració que s'ha convertit en la data més assenyalada del calendari. Molts d'ells passaran el dia de Nadal sols i aquesta trobada els ajuda a mitigar la soledat durant les festes. No havia celebrat mai més ja quan vaig quedar sol al Nadal. I l'any primer Nadal que vaig venir em va emocionar molt, perquè vaig trobar família, com jo, sola. Pues ara tornaré a tenir una família. La fiesta de Navidad es muy bonita para vivirla en familia. Yo he tenido 7 hijos, pues aquello era un jolgorio, pero ahora es muy triste para mí. Y gracias a todo esto, que me animo un poco. Aquesta solitud que et vas tancant, que et vas aïllant a casa teva, quan tens un voluntari que et ve a buscar, que et porta aquesta festa, que et fa que sigui tan teva, que la visquis, això és el que hem vist any rere any, és el que tots estan esperant. És l'hora també de compartir un moment especial entre el voluntari i l'usuari, com en Josep Maria i l'Elvira, que ja fa 2 anys que s'acompanyen un cop per setmana. Per mi no és el voluntari, és el meu net, de tan bo que és. Sort, moltíssima sort tenim dels voluntaris. Gràcies a ells, jo almenys puc sortir al carrer. Enriquir a la persona, a mi també m'enriqueix. Jo li explico les meves coses, ella m'explica les seves i ens distraiem mútuament. En el menú, com mana la tradició, no hi falta l'escudella i la carn d'olla. Tampoc els dolços més típics d'aquesta època, que s'acompanyen d'una cantada de Nadales a càrrec dels alumnes de l'Escola Proa.